precisament intentem treballar el pressupost i encara que no sigui el nostre pressupost intentem aportar idees, solucions i propostes també que puguem millorar-lo, puguem garantir el que és el futur de la nostra localitat. En primer lloc, nosaltres també hem incidit també un poquet en referència a lo que és el pla de reequilibri en el tema d'amortització de lloc de treball. Nosaltres entenem que hi ha algunes situacions, com el de la plaça d'administratiu, en la que ja proposàrem en el seu moment que se podia reubicar i al final el cost anava a ser el mateix d'amortització. També diguem que hi ha una sèrie d'obres de places com la d'assistent social i xofer d'obres en aquest sentit perquè són dos llocs i sobretot dos departaments que deuen de ser més recolzats en aquest nou pressupost, el tema de benestar social, el tema de l'atenció al ciutadà i sobretot perquè cada dia estem tenint més persones que estan venint a aquest departament a demanar ajudes i per tant hauria de ser reforçat i en aquest cas el que fa és que s'amortitza la plaça d'assistent social. Igual que la de xofer d'obres, estem veient com s'està incrementant el nombre d'urbanitzacions urbanitzades i per tant se va requerir major servei i sin embargo el que estem és eliminant personal o en aquest cas llocs de treball que podrien prestar un major servei a aquestes urbanitzacions, en aquest cas la de xofer d'obres. En el seu lloc nosaltres proposem reduir, com ja proposàvem en el pla de reequilibri, igual el 50% de regidors alliberats i càrrecs de confiança, que si vostès volen donar exemple, doncs ahí podien donar exemple, no amortitzant tant llocs de treball i sí amortitzant més de càrrecs de confiança i llocs de dedicació exclusiva a nivell de regidors, si volen donar exemple. Després, en quant a manteniment de subvencions, nosaltres entenem que el que són les entitats que estan col·laborant en la nostra població, com a mínim, ja que les quantitats tampoc són molt elevades i el cost, en aquest cas, o la despesa que l'estalvi que anem a tindre no va ser tan elevat, dient que mantindre com a mínim el mateix que havien rebent l'any anterior, per intentar mantindre aquest grau de participació i col·laboració que estan fent amb el nostre Ajuntament. En quant al tema de compliments d'acords de la Mesa General d'Organització, els sindicats ja s'ho han dit, està en l'informe. Nosaltres hem replegat així una sèrie de compromisos que vostès tenien, que no estan complint, i altres també que estan demanant per part de la Mesa General de Negociació, com és el tema de fer efectiva tots els empleats municipals les quantitats que tenim ser ingressades mitjançant el factor de producció personal, que al final vostès inventaren un concepte que per sentència al final m'ho l'han tombat i que vostès inicien compromís que tenen el personal el que tenen que fer és buscar una alternativa per a poder pagar-lo. També es demana el 31% de complement específic en les pagues extres, que no ha de compromís que m'hauria d'abonar però que al final tampoc se complementa. La revisió de complements específics, en aquest cas de la plaça del lloc d'inspector, també que s'estudi el caràcter de discontinuïtat dels professors de l'EPA i també que s'augmenti la dedicació al 100% de diversos llocs de treball que es troben en dedicació reduïda com són auxiliar administratiu, de turisme, conserge de patrimoni i xofer d'autobús. Són una sèrie de peticions que nosaltres veiem que venen repetint-se any rere any i que per part, en aquest cas, de l'equip de govern no són una solució. No obstant, sí que ens hem donat compte que algunes de les peticions que nosaltres i algunes de les reflexions que nosaltres fem en el pla de reequilibri en quant al tema d'amortització, que es diem que aquestes places que poden continuar, sí que és de veres que alguna l'han reconsiderat com la del tècnic d'intermediació laboral, que veiem que la continuem mantenint, ja es diguem que en aquell moment s'equivocàvem, això ha sigut la prova palmària de que aquesta equivocació ha sigut patent i que vostès han rectificat, de la qual cosa ens alegrem. I una de les coses que venim reivindicant nosaltres també durant molt de temps i també el personal de l'Ajuntament és el procés de funcionalització de la brigada de residus sòlids, una assignatura pendent que en aquest cas duem molt de temps que vostès han anat funcionalitzant pràcticament a tot el personal i sempre estan discriminant a aquest col·lectiu. Continuem en el tema de les associacions musicals, entenem que en aquest cas se redueix el conveni en la seva totalitat una quantitat prou important i nosaltres el que diguem és que la part que correspondria en aquest cas al tema d'incides a l'estranger podia haver-se compensada al final d'any si no la van utilitzar incorporar-se al conveni general, amb el qual mantindríem pràcticament la mateixa subvenció. I després tornem al tema econòmic, en el que nosaltres sí que pensem que hi ha que fer dinamitzar el sector empresarial, hi ha que fomentar l'ocupació i crear nous llocs o nous jaciments de treball. I per això nosaltres entenem que hi ha que fer una injecció de diners i apostem per ficar 131.000 euros per a intentar que aquestes partides, o en aquest cas aquesta dinamització, siga real i que l'Ajuntament comenci a fer accions polítiques i accions reals en el carrer a través dels empresaris, a través de l'ocupació i a través de línies que podíem emprar per part del consistori perquè això fos un objectiu real en aquest municipi. També apostem per el que és la promoció de l'ocupació i el foment del comerç, dos aspectes que nosaltres entenem que si volem dinamitzar a nivell comercial la nostra localitat i fomentar l'ocupació tindrem que començar a invertir, perquè si al final no invertim el que sí que fem és que destruïm més llocs de treball. Després tenim una altra proposta que sembla que a principi d'any estava clara, que era el conveni amb l'Associació de Pintors de Manau,
en la que a principi d'any fins i tot hi havia un compromís per part de l'alcaldia de signar aquest conveni. Jo no sé si al final no s'ha signat perquè no hi havia consignació. Nosaltres el que proposem és una consignació per a que a principi d'any aquest conveni se pugui signar. Al igual que, per exemple, en instal·lacions esportives, vostè fica una quantitat de 100.000 euros en la que nosaltres sí que hi ha en aquest cas un compromís per part de l'Ajuntament, que és el tema del camp de tir, que al principi semblava que s'anava a modificar la seva ubicació i per això hi havia una consignació o una teòrica consignació pressupostària. Això no s'ha fet, sembla que se va fer una simple adequació de lo que són els asseus d'allí i que se devien de comprar terrenys, però el que és la compra de terrenys tampoc ha aparegut per ningú lloc, amb la qual cosa nosaltres diem que en aquests diners el que s'ha de fer és la millora de les instal·lacions, la compra dels terrenys i a més altres inversions si s'obren diners. Equipament de policia local. Així acordarem que anem a dotar la policia local de l'equipament, en aquest cas tècnic, per al tema de la red Condes. Jo veig que sols han ficat 1.000 euros, que en principi serà per algun vehicle i poc més, i en aquest cas, en el que és la implantació de la red Condes, sembla que també s'ha quedat en l'oblit i no se va injectant diners, quan pensàvem que podia ser una inversió en la que s'anaven dotant diners anualment per a poder dur-la endavant. En el cementeri, idem de lo mismo. Tenim ahí que enguany s'han ficat, crec que són 60.000 euros, que segurament aniran destinats a permisos, que toca fer-los, i jo penso que hi ha que fer-los, si no tindrem problemes, però també tenim el tema de la reforma dels asseus d'allí, que són durant molts anys que anem dient-ho, però que al final mai s'executa. Després està el tema del conservatori, en el que nosaltres sí que apostem perquè se faci una sèrie d'iniciatives, en aquest cas iniciatives a nivell de l'Ajuntament, en la que s'empren fórmules o convenis o concerts per a intentar que aquest cost que tenim anualment també se vagi disminuint a poc, fins que en algun dia pugui assumir-lo la Generalitat en la seva xarxa de conservatoris. Després tenim també una subvenció o una associació, en aquest cas l'associació d'Adonai, en la que vostès, de tots els retalls que fan, que la majoria fan el 10%, així resulta que fan el 93-94% de retall i la deixen 900 euros. Nosaltres entenem que vostès adquirin un compromís en aquesta associació i per tant, si hi havia una sèrie de programes, una sèrie d'inquietuds en el seu moment per a dur-la endavant, el que hauria de fer és continuar-la i com a molt aplicar-li i ser al percent. I per últim tenim lo de la ST1, que ja he incidit abans en l'esmena del Partit Socialista, en la qual que jo faig una proposta de com haurien de fer-se càrrec d'aquestes despeses, però que fins i tot incorporem les que vostè ha dit, que no tinc cap problema en incorporar-les així, totes aquestes fórmules que vostè diu que està estudiant, que són possibilitats, que nosaltres ens alegrem que n'hi hagi altres alternatives en cas de que no se puguen pagar, i per tant són una sèrie d'esmenes de propostes que nosaltres entenem que poden millorar i sobretot crear un pressupost que no sols estiga per a intentar salvar la papereta, sinó per anar molt més enllà i tindre una visió de futur. Moltes gràcies.